Viatge d'un sobre. Aquest sobre és el començament de la cooperació entre dues escoles. Ara fa 3 cursos, des del 2008, que els nins i nines de l'escola de Sant Juny de Sant Joan i de l'escola de Santa Rosa de Sant Fernando comparteixen informació, fitxes, fotos i cartes. L'escola de Santa Rosa és a Nicaragua. Nicaragua? Sí, Nicaragua és un país d'Amèrica Central. Per arribar-hi des de Mallorca és necessari agafar un avió, travessar tot l'oceà Atlàntic i el Carib. Hi ha 9.068 quilòmetres. Imagineu-vos com anar de Sant Joan a Palma unes 200 vegades. Cada curs, l'escola de Sant Juny i la de Santa Rosa comparteixen informació sobre temes que els interessen, per conèixer altres llocs del món on se viu de manera diferent, per saber com és el clima, com són les cases, les tradicions, l'escola. Ara ja sabeu què hi ha dins d'aquest sobre. Dilluns, 12 del migdia, bústia de Sant Joan. Dimarts, 11:30 del matí, a Palma. Dimecres, 6 del matí, aeroport de Palma. Dimecres, 7 del matí a Managua. Ja són les 2 del migdia a Mallorca. Te pongo... Vale, lo pongo los dos. Divendres, 10 del matí. El sobre parteix cap a Sant Fernando. El municipi de Sant Fernando és a 245 quilòmetres de la capital de Nicaragua, a unes 6 hores en cotxe. És 7 vegades més gros que Sant Joan. Té 9.000 habitants i la meitat viu al camp, dispersos en 14 comunitats. Comunitats? I què són les comunitats? Les comunitats rurals són zones on les famílies viuen a cases al mig del camp, que estan lluny una de l'altra. Se dediquen a l'agricultura i a la ramaderia. I a diferència de les ciutats, els camins són de terra i és difícil arribar a l'escola on es menja. Divendres, 5 de l'hora baixa. A la fi, ha arribat a Santa Rosa. La comunitat de Santa Rosa va ser creada el 1984 per gent que emigrava d'altres llocs a causa de la guerra.
a la comunitat estan organitzats de manera cooperativa. Això vol dir que fan feina ajudant-se els uns als altres. D'aquesta manera han aconseguit una escola, un centre sanitari i un menjador infantil.